acte de presentació de la candidata d'Esquerra a l'alcaldia de Viladecavalls, la companya i amiga Glòria Ullés i Ros. I dir-vos que és per mi tot un honor presentar aquest acte de presentació de candidata. I voldria començar la meva intervenció, perquè si no, no dormiré tranquil, fent un breu balanç de la legislatura, de tota la feina que hem fet des d'Esquerra al grup municipal, jo i la Glòria Serrano, que està treballant i que no sé si serà temps d'arribar, però ha estat molta feina i voldria fer-ne un breu repàs, perquè no ha sigut gens fàcil. No ha sigut gens fàcil complir el nostre deure com a grup d'oposició, que no és d'altre que vetllar per l'interès general del municipi, exercint control, fent un examen minuciós de totes les actuacions que es tiren endavant des de l'Ajuntament. I dic que no ha sigut gens fàcil perquè quan vaig assumir la responsabilitat d'encapçalar el grup municipal d'Esquerra a principis d'aquesta legislatura, ens vam trobar en un moment on l'equip de govern actuava amb un desmesurat autoritarisme, que va crear un clima de crispació política que segurament, si feu memòria de 4 anys enrere, molts recordareu, un clima de crispació que es va generar ja no només a nivell polític, sinó que es va traslladar a nivell veïnal, treballadors de l'Ajuntament que treballaven amb por, etc. A l'oposició, i concretament em vull centrar en el treball d'Esquerra Republicana i sí que amb la resta de companys d'oposició ens vam trobar que se'ns privava de drets fonamentals, se'ns tallaven les eines que ens venen regulades per llei per fer la nostra feina, fins i tot ens vam trobar que vam arribar al punt que no podíem ni entrar a l'Ajuntament per treballar fora d'hores que no fossin les d'oficina i se'ns posaven tota mena de dificultats. La nostra única eina ha sigut la perseverança i hem perseverat. I hem treballat molt, hem treballat dur, amb rigor, amb constància i hem aconseguit èxits. I d'això és una mica el que us voldria parlar, perquè la bona feina sempre dona els fruits. Tant a govern com a oposició, i aquesta legislatura Esquerra hem estat a oposició. Segurament alguns recordareu els 2 primers anys d'aquesta legislatura que apareixien abocaments de runa com bolets a la tardor al terme municipal de Viladecavalls. I Esquerra vam treballar dur, vam treballar amb constància i amb rigor per acabar amb la permissivitat que hi havia des del consistori amb aquests abocaments. Vam treballar exercint control minuciós de tota l'àrea econòmica de l'Ajuntament, de tota l'àrea d'obres, i això ens va portar a destapar tota una sèrie d'execucions d'obres encarregades de forma irregular des de l'Ajuntament per uns i altres des del principi de la legislatura. Es tracten de centenars de factures no reconegudes pel pressupost municipal que sumen en aquests moments, tenim controlat 1.300.000 euros, encarregades de determinades empreses per realitzar asfaltats de carrers, per construir el pont del Molinot, per fer treballs a l'ampliació del local social de les Carenes de Can Turo, per fer arranjaments en algunes places. I no vull discutir que aquestes obres no fossin necessàries, perquè ho eren. Però quan tu estàs governant un municipi, un ajuntament, has de planificar. No pots estirar més el braç que la màniga, i menys amb la conjuntura de crisi que hi havia en aquests moments. Això va passar, l'equip de govern, uns i altres, van estirar més el braç que la màniga, van contractar obres de forma irregular, i nosaltres hem treballat per aturar aquesta pràctica. I estem satisfets, perquè l'hem aturat, i no només això, sinó que amb la nostra constància, amb rigor, hem aconseguit que es fes una auditoria tècnico-econòmica, hem destapat que de tots aquests treballs, una part d'aquest 1.300.000 euros, hi ha uns 950.000 euros que es corresponen a feina feta, a materials utilitzats, hi ha uns 344.000 euros que no es corresponen a res. És com si jo us vengués aquesta americana, la dividís en 10 factures de 11.400 i pico euros i algú de vosaltres me la comprés. Seria correcte, perquè si jo la venc i vosaltres me la compreu, però evidentment aquesta americana no val 100.000 euros i no compliríem la llei de contractes del sector públic si la partim en factures petites, una solapa, una factura, una màniga, una factura. Doncs això ha passat aquí a Viladecavalls el mateix, amb carrers, fraccionant els asfaltats de carrers, i resulta que a l'hora de la veritat aquestes petites factures fraccionades
eren inflades respecte a tota la feina que es va fer. Ho hem aturat i estem satisfets d'haver-ho pogut fer. I ara, al proper equip de govern d'aquesta legislatura li tocarà lluitar perquè amb els impostos de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquí Viladecavalls no es pagui ni un cèntim d'euro que no es correspongui a feina feta. Perquè aquesta feina està feta, però no està pagada. I el proper equip de govern l'haurà de pagar. I per tant, aquí s'ha de lluitar perquè es pagui només i estrictament per la feina que realment l'Ajuntament està obligat a pagar. I no es pagui per altres coses que no es corresponen a feina feta. Hem presentat una pila de mocions, quasi un centenar. Hem presentat gairebé 300 preguntes al ple que es diuen ràpid, però és una borrada. Hem fet moltíssima feina, ens queden molts deures per fer. A nivell d'oposició no hem pogut evitar que l'Ajuntament entrés en una espiral d'endeutament, en part per la conjuntura de crisi, però en part també per haver estirat més el braç que la màniga. Bé, penso que amb els reptes de futur que hi ha a Viladecavalls, que no són pocs, ens cal un govern fort, amb un lideratge clar, amb un projecte polític de municipi sòlid. I modestament penso que aquesta recepta la presentem al grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. I aquesta propera legislatura jo treballaré com a militant de base i ara voldria explicar-me perquè ha sortit la notícia als diaris i molta gent ho sap, però sí que cada vegada que vaig pel carrer em m'atura persona per persona a explicar-me i crec que ara que hi ha força gent és un bon moment per explicar-ho. Jo soc químic de professió, treballo a la universitat, investigo. L'abril de l'any passat, l'abril del 2010, vaig defensar la meva tesi doctoral i el novembre de l'any passat van sortir unes beques postdoctorals i el meu dilema era si em presentava de candidat a l'alcaldia d'Esquerra i per tant renunciava a consolidar la meva carrera investigadora o consolidava la meva carrera investigadora i per tant doncs això era completament incompatible amb encapçalar les llistes d'Esquerra aquest maig del 2011. Parlant-ho amb la família, amb la parella, fent aquests anàlisis personals que a la vida sempre s'han de fer quan s'han de prendre decisions i aquesta era una decisió que havia de prendre jo, vaig decidir tirar per la meva carrera investigadora i consolidar-la i per tant vaig comunicar a l'executiva d'Esquerra i després a l'assemblea de la secció local la meva voluntat de no presentar-me de cap de llista. Aquesta qüestió personal i laboral meva, aquí ningú m'ha fet el llit. Això ho vull deixar clar perquè quan m'arriba que és que la Glòria t'ha fet el llit. No, això és una decisió personal meva, és el meu futur professional, tinc 31 anys, ara és el moment de fer-ho i si m'he de presentar més endavant ja vindrà, tinc tota una vida per davant. Però sí que estic molt content que quan ho vaig plantejar vagi ser la Glòria la que prengui el meu relleu. I aquestes paraules en el seu moment les va dir ella i ara les dic jo, que la Glòria pren el meu relleu. Estic molt content, la conec des de fa molts anys, he treballat amb ella, hem passat junts molt bons moments, molts mals moments també, però ens n'hem sortit. La Glòria és una persona entusiasta per la política municipal, s'estima molt Viladecavalls i té la virtut d'encomanar el seu entusiasme a tothom qui l'envolta. I això és un do que no té tothom. I és un do de lideratge, és el do de lideratge que necessita Viladecavalls i per tant, Glòria, és el teu torn.